A partir d'aquest curs, l'empresa Onada Bressol gestionarà els propers 4 anys l'escola Xip-Xap de la Ràpita, l'única escola de bressol del municipi per a xiquets de 0 a 3 anys. De fet, va ser l'única empresa que es va presentar al concurs públic obert per l'Ajuntament. L'empresa que l'havia gestionat fins ara, Eulen, no s'hi va presentar. Amb una àmplia oferta de ludoteques a la Ràpita, l'Ajuntament creu necessari seguir apostant per la llar d'infants municipal. Des de l'Ajuntament estem convençuts que potenciar i mantenir el que és el servei de la llar d'infants municipal és important i és necessari per a la societat rapitenca. Hem de tindre en compte que la llar d'infants municipal és l'únic centre educatiu reconegut pel Departament de la Generalitat, acreditat pel Departament d'Ensenyament de la Generalitat, i anem a la formació de la base de la nostra societat, d'aquells xiquets i xiquetes més menuts, de 0 a 3 anys. Entre les novetats que es preparen pel següent curs destaca un projecte educatiu anomenat A Kind of Magic. Es basa en desenvolupar les capacitats físiques i intel·lectuals dels xiquets a través de l'estimulació sensorial, amb algunes parts impartides en anglès, un model que ja es porta amb èxit a les escoles bressol de Deltebre, l'Aldea i Gandesa. Canvis en horaris, canvis en tarifes, tarifes més avantatjoses, horaris més amplis. També l'Ajuntament mantenim la línia de subvencions per a les famílies rapitenques, és a dir, l'Ajuntament de la Ràpita subvenciona en alguns dels casos, en aquells que compleixen els requisits, el 100%. L'escola Bressol Xip-Xap disposa d'aules pedagògiques, zones d'higiene i una sala polivalent, entre d'altres. La preinscripció està oberta tot el mes d'agost i s'oferiran visites personalitzades per conèixer les instal·lacions.